Ara veig d'un cos, ho disió, Claudi Martí, Paco Ibáñez, retrouvailles et une vieille amistad entre vosaltres. Così tutto ha començat aquella amistat. La amistad empezó, se mantuvo y se mantendrà. Eso, claro, sí. Sí. A veure, aquell home m'he prenguet amb ell, que era el conegut de per tot, i ell era un cantaire universal ja, en les anades 66. I io, en les anades 66, era conegut del cafè de mon barri, E un giorno m'he prenguet amb ell. E m'ho freguet son public, sus equipaments tècnics i tot això, i la confiança i l'amistat, sobretot l'amistat. Aquí, ce que fa que, com dits, fa de temps que som amics i acabarà pas mai. Para siempre. Para siempre, Claro, coño, digo. sí, sí, tenemos un contrato. Para siempre. No caduca, no caduca. Justament, jugar toutes dues amas aquest ésser, toutes dues enseignes, de què vos fa? Vos fa plaer, vos tard, vos... Aquesta sera, escolta, aquesta sera em faig cada un... Has fet un programa, tu? Has escrit un programa? No. Hi ha un pau, també, a tal, a Lo tal. voy I escribiendo según va veleu avanzando, que sí. faré una cançó en cent, perquè em faig el primer i jo après un homenatge al Jordi Brassens, el gran cantaire francès, el cantaire universal. El més gran de tots. El més gran de tots, Georges Brassens. Sí. Y la mala reputación, Sí, la mala reputación. La mala reputación que tenemos. Voilà, donc sí. Y vamos a guardar. ¿Eh? Y la conservaremos. Exactamente. La tendremos. Hombre, espero que sí. Voilà. Abes tutidus cantaires engagats, amb de cançons, de textes politiques, justament tot això. De què penses del món com a bir d'aquell pas? Que hi ha mestier de mai encara de textes politiques, no? Le monde, vos dire, le monde en general, così viro. Jo te direi que hi ha de cop me sembla desvirar. El neu de virar, desviró. Escuto, jo crec que dins l'encastre de les nostres vides, que són de sei pas, vam direm 100 anys, allez, 100 anys. 100 anys és un encastre, un mussi de temps que es pas gran. I tot això, aquel desvirado del mundo mesurado a mí el temps de nuestras vidas, es verdad que es difícil de... Même si regardo la historia, il y a des moments terribles esta vez. Te parle de la restauració en França, ell te parlarà del franquisme en Espanya i tot això. És a dir que vivem una causa que nos desespera un pau, que es pas nostres cançons aquí amb de qualque trap en sa plaça, és pas fàcil per ells de trapar la plaça. Parlo tu, Macarel, Paco. No, bueno, a ver, ¿cuál es la pregunta? Jo tinc una pregunta per tu, Paco. Vas néixer uns anys abans de la Guerra Civil Espanyola. Vas viure imagino aquest fet com una cosa molt impressionant. Encara ara, molts anys després, segueixes cantant cançons sobre això. Fins a quin punt va ser impressionant o va ser xocant les imatges que vas poder veure quan eres molt petit? Eso, lo que pasó, la guerra civil española, es imborrable. Eso no lo borra ni Jesucristo. ¿Comprendes? O sea que es una cosa que la llevas dentro ahí y que es tu memoria la que responde por todos los crímenes que se cometieron allí. Entonces es cuestión de memoria. Una cosa que se está perdiendo. Por ejemplo, yo ahora en Toulouse estaba tomando un café con leche y el camarero, no sé qué le preguntaba, no me acuerdo qué, dice, me contesta, not problem. ¿Qué coño not problem? ¿Por qué coño me habla a mí en inglés, joder? ¿Me entiendes? Sí, pero eso es de ir de capa caída.
Nos estamos olvidando de nosotros mismos y nos estamos convirtiendo en yanquis. ¿Comprende? Ens estem oblidant de les nostres arrels, potser. Sí, sí, nuestras raíces. Fíjate, not problem. En Francia se dice, il n'y a pas de problème, ¿o no? Sí, sí, sí. Si je te dis, il n'y a pas de problème, tu me comprends. Oui. Et c'est pourquoi je vais te parler en anglais. Pourquoi? Oh, Dis-moi, pas ¿por qué? Dolizar, qui est beaucoup plus expressif que no problem. Escuto, Pero quiere decir... pas Dolizar, ya pas Dolizar, tal vez no el lagarto, dicen aquí. ¿El qué? No, no problem, aquí se dice también no hay lagarto, no hay, todo Sí, vacilando. bueno, sí, bueno, Pero no hay que- lagarto, pero se dice en francés o en occitano o en catalán. No hay lagarto, pero hay serpientes ahora Sí. últimamente. És la veritat. Hi ha damunt que són venguts amb l'amic Lafun, que venen del Canadà francès, del Quebec, són espantats, són estonats de veure. Ells se basen per haver l'usatge complet del francès per tot, e arrivano a Toulouse e vedono wait and see, no problem, e dicono però che se passa in aquel país? Què és el que se passa en aquell país? En fi, fa de temps que sí que ha començat. És l'imperialisme econòmic, és tot junt lligat amb l'imperialisme cultural, tot junt. Os voy a contar una cosa que me pasó. À Nice, bon, je parle français, comme ça les Français vont savoir que j'ai l'accent de Toulouse. Hein. Et on est à l'aéroport, on est à l'avion pour aller à Barcelone. Alors tout d'un coup, je vois le kiosque, le journal est ouvert. Attends, je vais acheter Le Monde, le journal Le Monde. Je vais acheter Le Monde et je lui demande c'est combien. Il dit, elle me répond en anglais. J'ai dit, mais madame, je ne vous parle pas en anglais, je vous parle en français, on est en France. Cabreo, j'étais en colère, parce que c'est la coutume maintenant, que tout le monde parle l'anglais. Alors, monsieur, l'anglais est une langue internationale, elle me dit. Je dis, non, madame, c'est pas une langue, la langue internationale, c'est le basque, le dije. Me salió del alma. À force, Me salió del alma. La langue internationale, c'est le basque. C'est vrai. À l'origine, c'est la langue, une des langues des origines qui reste, la basque, comme le magyar ou comme d'autres. Et ce que crezi és això, és que lluitar per mantenir la llengua francesa dins el sud de França, al mig de França, al nord de França, és lluitar també per la llengua occitana, i al revés, lluitar per la llengua occitana és lluitar per totes les llengües del món que existen i deuen existir. Ja ens ho vaig dir jo a la Cambra dels Diputats, ell volia l'ensenyament de les llengües maïrales, el provençal, l'engodocià, l'alsacien, el breton, Jean Jaurès. I quan tornet d'un viatge al Portugal, on he anat, a la Cambra dels Diputats a París, uns cants que eren de diputats de la dreta, diuen, Monsieur Jaurès, ces récentes interventions nous laissent douter qu'ils sont convaincus de la prééminence du français dans le territoire national. Et il se lève, Jaurès, et il répond, Messieurs, j'ai cru être clair, je ne l'étais pas assez, je serai donc concis, ce qui permet une compréhension plus facile. Il n'y a pas de langue petite, je le répète, parce qu'il n'y a pas de peuple petit. Allah, ya Allah, ya Allah, alhamdulillah. Donc, formidable, ça. Molt bona. Jo tinc una altra pregunta per tu, Paco. El 1968, al maig, vas fer un concert a la Sorbonne, te'n recordes? Va ser un concert a la Sorbonne maig del 1968, ara fa 56 anys. Va ser un dels concerts i de fet un dels actes més simbòlics de la resistència antifranquista. Encara avui en dia tens imatges d'aquell moment, com el vas viure tu? Hombre, vivimos todos pues una juventud movilizada
una juventud que de repente tuvo un arranque de social, un arranque espiritual, un arranque de cultural, y ahí se vio, se concretó en el concierto de la Sorbonne, que había gente en las estatuas por todos sitios, en el tejado, había gente hasta 10 kilómetros de la Sorbonne, casi. Sí, pues me acuerdo siempre de ese momento de euforia social, ¿no? Sí. Ho vas viure com un moment màgic, una mica? Hombre, más que mágico, no sé, súper mágico, claro. Y de ahí nació, bueno, el hecho que estaba Jean-Michel Boris, que era el director de Olimpia, de ahí del Olimpia, y bueno, y ahí estaba mi madre, en el Olimpia, que estaba ahí sentada y todo el mundo quería encontrar su butaca para sentarse, y mi madre estaba sentada, mi madre vasca, sentada y dice, estos no saben que gracias a mí están aquí. La razón. La vasca tenía razón, ¿eh? Sí. Bon, me beleu, vos anem deixar vos instal·lar per aquell concert. Vos desireu un bon concert i per festejar n'en tornem a fer un dins 10 anys? Sí, pero no estar tanto tiempo olvidándonos, ¿eh? Que estamos vivos todavía, ¿eh? Ah, no, N'hem de fer més. Exactament, ¿eh? Venga. Deu més pas que hem passat un junt cap a les Corrieres de Val. No és que fas venir aquelles aquí, un escarmundo, 2 o 3, diferents tours a l'école. Passarai per Ariadge abans per anar a atrapar carsalada i bet mal per pensar a la Rosino de Pera. Per acabar... Estamos siempre juntos, ¿eh? Con Aquí el Mañó. estamos. Hablamos Mañó también, oye. Seguimos la misma reja. Sí. Tranquilos. I res, jo per acabar només dir-vos felicitats perquè d'una cosa, de moments molt tristos per la societat i per la història del nostre món, de la nostra societat, heu aconseguit convertir-los en art, en música, així que moltes felicitats i moltes gràcies per permetre a la gent d'escoltar el que canteu a través de les vostres músiques. Pues venga, pues adelante, a seguir pensando que hay mucha buena gente en este mundo y que sigue habiéndola, eso. Perfecte. Moltes gràcies. Merci.